la gent que vam de passar la nit a un tren nocturn que ens havia de deixar a Hamburg a les 6 menys 20 i ens havia deixat a les 5, o sigui, 40 minuts abans. 4 i alguna. Sí, a les 4 i alguna. Total, que ara, òbviament, ens estarem a l'estació d'Hamburg fins que es faci una mica de dia, perquè si no això serà molt creepy, saps? No començarem la nostra visita. I fa una fred, vull dir, ara sembla una zona que sembla una mica més coberta, però és que fa molt de fred. Jo estic molt enfadada, jo volia estar en un tren tranquil·la, calenteta, fins, no sé, d'aquí 40 minuts més es nota la diferència, no? I ja està. Però bueno, de vida. Estic trista. Està trista. El que passa quan arribes a les 4:50 a un lloc és que a les 6:30 comences a fer la visita. I per això estem veient el sol a la plaça de l'Ajuntament. Uau, que guai que es veu des de la GoPro. Mireu, això és una columna ultra alta i a dalt hi ha un barquito daurat, super cookie. I allà n'hi ha un altre. No sé si ho veieu. Que bonito el cielo! Ara anem fent ruta lentament cap a l'alberg. La nostra supervisita a Hamburg comença amb un teatre que crec que és públic i el volíem fer privat i no sé què. Total, que és com el centre de moltes protestes que s'han fet. I mireu, es nota una mica, no? Em dóna vida a la columna antifascista de l'LGTBI. Molt bé. Acabem de deixar les coses a l'alberg, sortim a fora i mirem què ens trobem. Catalufo, pixapí. Demà és 11 de setembre, podem cantar els segadors a l'estelada. Catalunya de triomfa. Hem arribat al mar. Avui no ens podem queixar perquè fa bon dia, Bueno, això és el superpuertecit. I allà, en aquella nau, hi faran l'Oktoberfest. Estem a 10 de setembre, doncs ja tenen totes les taules preparades. I mira que ho fan el 4 d'octubre, que està aquí apuntat. Tot ready, tota la cervesa ready i tot ready. Hola, estem intentant anar a un túnel, tot raro, que hem de baixar molt. En plan, hi venim de dalt. I ja ens ha costat molt de trobar. Per tant, esperem que com a mínim valgui la pena, perquè li estem dedicant molt de temps en el túnel aquest. I teòricament hi ha grafitis i coses de Sant Pauli i tal. Per tant, pot estar bé, ja veurem. Pot ser molt creepy, també. Com m'ha passat moltes vegades, informació errònia, no hi ha grafitis, és un túnel normal. Però bueno, ja que estem, ara el fem, no? Amigues i amics, estem davant d'una estàtua absurdament gran. Vull dir, és que no en sou conscients, però és molt gran. És el senyor príncep Bismarck, que devia fer alguna cosa per aquesta ciutat. I com es diu? I és que es veia des de l'altra banda del pont i bé, saps? No és aquí el Sant Cristo de Corcovado o el que sigui, però és gran, és gran. Saps? Bismarck. I com que és Hamburg, que Hamburg és una ciutat tota estrafalària, doncs òbviament està ple de grafitis i de coses, i és fantàstic. Ernest, tu què n'opines? Per què les foques del circ miren sempre cap amunt? Perquè és on estan els focus. L'Ernest està feliç. Estem fent el tour del Sant Pauli en alemany. Sóc que el senyor ens tradueix de tant en tant, perquè si no estaríem en plan... No entendemos nada, pero bueno. Yo entendí que podía hacer fotos en alemán, ¿eh? ¿Cómo digo? Jo no veig. Pues això, el senyor està flipant, perquè en plan diu, però només està un dia amb vols meus, en plan, sí. Diu, però algú que t'has deixat 6 dies, deu estar pensant què fan visitant el camp d'un equip de segona divisió.
sigui, aquí, si us hi fixeu, no hi ha seients, perquè són aquí, en plan, tenen la majoria que és d'estar dret. I després de part, els van fer les autoritats que aquesta cantonada la tanquessin. I allà, o sigui, aquells pisos són una guarderia. I així els pares que venen aquí a saltar com locos deixen els fills a dalt, quietets, sants i estalvis, ells venen, ho donen tot i després ja els recullen quan s'acaba el partit. Vull dir, és supercool. Senyores i senyors, esteu davant d'una de les grans torres d'aquest viatge i mira que n'hem vist moltes, però... Tan, taran, tan, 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 tan. Gran, A veure si es veu tot. Sí, amb la GoPro es veu tota. Us presento el que ara mateix deu ser un dels edificis més coneguts d'Hamburg, que és la Evil Philharmonie o alguna cosa així, no sé, però és maco. Presento el cel. Aleluia, aleluia, aleluia. Aquesta és la zona moderna, que hi ha tot de coses d'aquestes amb vidres i així, perquè reflexi el cel i de xonsis i de posto, i ja està, bàsicament. Sembla bé? Hey. Hey. Señor Ernest, ¿está usted Agustín? No, no he de decir está usted, vale. Señor Ernest, ¿está Agustín? No estàs dient bé. Sí, tu has de dir, no, estoy en comodín. Vale, està Agustín en plan en un lloc. Ah, sí! Dolentíssim. Tornem-hi. Señor Ernest, ¿está Agustín? No, està incomodint. No, és dolentíssim. Avui farem una cosa que no estem fent quasi mai, que és excursió nocturna. Bueno, nocturna, no són ni les 9 del vespre. I és que teòricament a les 9 farem un espectacle en el parc que hem anat a les 7 del matí, de lo típic de llums, amb música i aquestes coses. Esperem que ho continuïm fent. I ja està, perquè ara és que no he vist bé el cartell i no em farà cap mena de gràcia, però bueno. Esperem que vagi bé. Ho hem aconseguit. I llumetes! Benvinguts a Bremen! Ja està, ara mateix no es veu res, però això és Bremen. Toma, l'estació està xula. La Hauptbahnhof. Sí, de moment sembla que avui es farà un dia. No veu nada. Esperem que sí, però hi ha dies que comencen així i acaba mig plovent. Tampoc no ens podem confiar. Benvinguts a la plaça del poble. Així, chill. Plaça del poble. Espera't, pues queda com pitjor. Per què? Ho feien tot, no? Sí, que fa l'obertura aquesta. Clar. És que ja, aquest ja l'has fet, però en plan... No heu vist a l'Èlia, però ha fet algo tal que... Bueno, aquesta la... sense... La Rosalía. Suposo que haurà sortit tot, però no... Bueno, un moment, ja que estem oberts aquí... Un moment, Ernest, una pregunta. ¿Qué le dice un pingüino a una pingüina? Te quiero como ningüina. És que són tan dolents. Aquí hi ha un senyor rei, molt cupi. I aquí a l'església, que és que aquesta ja sí que no aconseguirem veure res pel contrallum, però bueno, s'intenta. Hem vist moltes fonts durant aquest viatge. Moltes fonts molt espectaculars, però no havíem vist mai ni que en un cavall li sortís un xorrito d'aigua pel nas i hi ha espuma a la font. Vull dir... That kind of espuma. Estem en un carrer molt guai, vull dir, és tot així de rajols i té botiguetes i tal. We like Bremen. You like Bremen? Yes. Ets més soci, no t'ho creus, M'encanta Bremen. Definitivament, Bremen és ultra cuqui, vull dir, molt de carrerets estrets i tal, que no se pot passar en cotxe i tal. Molt guai. Portem tot el dia coincidint amb un grup de portuguesos i la guia els explica les coses en espanyol. I bueno, ara ja ens hem integrat amb el grup, que quasi que ens repartíem mapes a nosaltres també. I ara estem aquí esperant que ara d'aquí poc pues,
allò, o sigui, ens pensàvem que seria una espècie de cucut, bueno, ho pensava jo, però no, és tipus un rotllo carrillón, diuen això d'aquí, i no sé, ara veurem, queda poco. ¿Estás nervioso, Ernest? Ernest, ¿qué le dice un huevo a una sartén? Me tienes frito. La música molt maca, però no es mouen les campanes. Jo ja sóc feliç, perquè he vingut aquí només per els músics de Bremen i ja està. Jo ja sóc feliç i ara m'has de fer una foto. Catalunya triomfa, tornarà a ser rica i plena. A tot això estem a Osnabrück, que no hem dit que és on dormirem avui. I ja està plovent i són més de les 5, cosa que fa que les ciutats es tornin fantasmes, perquè aquí a les 5, vull dir, hi ha llocs que a les 7, però normalment a les 5 ho tanquen tot. I ja està, adeu botigues. Els súpers sí que a vegades estan fins a les 11, que dius, no cal que allargueu tant al súper, però en general tot, adeu.